En esta proposta porten a debat la construcció d'una residència al barri de Pardinyes, una residència que, diuen, se va acordar fa anys i que fins ara ningú no havia reclamat. Hi ha algunes coses que vostès, per això, no expliquen mai, i és sobre aquest conveni o compromís que ha dit avui, que es va signar el 19 d'abril del 2007. Va ser el senyor Ros qui va assumir el compromís personal i no l'Ajuntament, perquè el conveni no està aprovat per cap òrgan del govern municipal. L'objecte del conveni és desenvolupar el projecte per a la construcció, gestió i explotació en règim de lloguer d'un conjunt residencial especial integrat per apartaments destinats a satisfer les necessitats d'habitatge de joves i o membres de la tercera edat i o altres col·lectius amb especials dificultats d'accés a l'habitatge i per serveis annexos. Per tant, la construcció no estava reservada en una residència de la tercera edat. El conveni també diu que no hi ha cap incompatibilitat entre la utilització privada del terreny i la seva qualificació urbanística d'equipament comunitari i que, com no hi ha ànim de lucre, tampoc hi ha d'haver impediment per la cessió gratuïta de la titularitat per part de l'Ajuntament. És en esta PR i estos acords mos fan triar. Demanen aturar la construcció de l'ECMU per a destinar a poder fer la residència. Senyors i senyores del PSC, no es posin a l'alçada de partits d'extrema dreta que vulneren drets i només els volen garantir per a uns pocs. No perdin l'oportunitat de donar suport a un equipament que posaria fi a una assignatura pendent a la ciutat de Lleida, que